Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí, per compartir aquesta estona plegat en una conferència que he preparat al llarg d'aquestes últimes setmanes, que he tingut l'oportunitat de demanar l'opinió a molta gent i que espero que plantegi un debat en el país, que penso que són importants aquests debats en el país, sobre com encarem el futur de la nostra nació. He intentat dividir aquesta exposició en cinc grans blocs. Un primer bloc sobre on som, on crec que ens trobem en aquests moments, com hem arribat fins aquí, què ha passat en aquest país. Un altre tercer bloc que seria i ara què? I amb una sèrie de propostes que espero que siguin objecte d'aquest debat ciutadà. Un quart sobre les oportunitats que tenim, les oportunitats que a mi em sembla que tenim al davant, centrades, si voleu, en les victòries internacionals, polítiques i jurídiques, amb un sol poble pels drets socials, el calendari mateix que tenim pel davant, les vies d'acció republicana d'un poble constituent i la causa justa a la independència. I el cinquè i darrer bloc serà com guanyarem, en el que m'agradaria centrar-me en paraules com organització, coordinació, preparació, mentalitat de màxima resistència, voluntat de suma de grans consensos i, sobretot, fer un clam final a l'esperança. Per tant, si us sembla bé, comencem. Aquesta conferència, doncs, no és pas una protesta, sinó que és una proposta, perquè Catalunya es troba avui en una cruïlla, perquè presos polítics, exiliats i milers de catalans investigats i processats, l'hora és greu, perquè la llibertat i la justícia només són vàlides en la veritat i perquè la veritat ens exigeix determinació, resistència i esperança. Per això aquesta conferència és una proposta d'aturar-nos a la cruïlla, a observar, pensar, revisar què ha passat fins ara i analitzar quins són els paranys o potser les oportunitats que se'ns poden presentar d'ara endavant. No hem de tenir por de fer-ho. Penso, crec, sincerament, que és una exigència en els moments presents, una necessitat i una obligació per poder avançar, cap al nostre obstinat compromís amb la causa justa de la independència de Catalunya. Per dir-ho una mica millor, permeteu-me una breu incursió poètica d'una poetessa brenca, Zoraida Burgos, que he llegit amb passió aquest estiu, atrapat pel seu món de paraules. Diu així: finalment submergida a l'ombra del vell temps, al fons orb del celler, compassarem la cadència del pas per camins ignorats, buscant les genuïnes arrels a les paraules mítiques de pau i llibertat. Pensava aquest estiu, i crec que és exactament aquest el punt en què ens trobem. Ens cal sortir del fons orb del celler i travessar camins ignorats per arribar a trobar aquestes arrels, el significat profund del que ens proposem com a país, que és el que sempre s'ha proposat aquest país, la pau i la llibertat. Però abans de continuar, voldria apuntar algunes consideracions que són les bases de totes les reflexions que us faré avui. Hi ha hagut un intent planificat de destruir l'ideal i el projecte independentista. Però malgrat aquest intent, el poble de Catalunya ha resistit. No hem fet cap pas enrere i no hem renunciat absolutament a res. I davant l'opinió pública internacional, la nostra causa és més sòlida i més respectada que mai. Voldria també que quedés molt clar, el nostre punt de partida és el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre, la gran mobilització del 3 d'octubre i la declaració política d'independència del dia 27 d'octubre. Aquest és el nostre punt de partida. També vull que quedi clar la meva confiança absoluta en el poble de Catalunya. Parlo d'un poble madur, que no s'ha deixat atemorir per les presons, els exilis, les amenaces, les persecucions judicials, els xantatges ni les profecies de catàstrofe que han arribat de l'estat espanyol, de tots els aparells de l'estat espanyol, començant pel rei i acabant pel darrer magistrat de sala del Tribunal Suprem.
Parlo d'un poble plural de llengües i creences, d'orígens i de militàncies, cohesionat per uns valors de convivència, de pau i de fraternitat, i que sap que si perdem el respecte als valors que ens han fet com som, ho perdem tot. Parlo d'una societat revoltada, sacsejada, crítica, afortunadament crítica, que ha fet de la resistència, la injustícia i l'opressió un mandat de vida, que s'ha compromès cada dia en la defensa ultrança d'uns valors republicans de llibertat, igualtat i fraternitat. Parlo d'un poble adult que ha fet de la veritat una fortalesa i del compromís amb la democràcia una virtut. Parlo d'una societat que ha vist com els drets humans dels seus ciutadans eren vulnerats en nom d'un legalisme autoritari contra el qual ha sabut alçar i salvaguardar els seus drets originaris, és a dir, la seva sobirania. I parlo també, sobretot parlo també d'un poble solidari que ha entès que la dignitat no és negociable, que els drets humans no són negociables i que no es poden suspendre ni retallar els avanços socials que ens menen a una societat més justa i amb oportunitats per a tothom. No, és clar que no, tampoc els drets socials no són negociables. Parlo, doncs, d'una societat que, malgrat la desigualtat que ens esforcem a combatre, ha fet de la cohesió, la igualtat d'oportunitats, l'esforç, el valor del treball, la diversitat i l'acolliment, les seves banderes d'identitat col·lectiva. Parlo d'un poble unit contra el feixisme i que combatrà sempre, amb tots els arguments de la democràcia, l'humanisme i la decència, l'ou de la serp de la intolerància i el totalitarisme, sempre. Parlo, sí, sobretot parlo d'una societat majoritàriament compromesa amb la causa justa de la independència de Catalunya i que per això s'alça fraternalment solidari amb la sort de tots aquells que són perseguits i castigats per haver afavorit, assistit, defensat o organitzat aquell acte de determinació pacífica i democràtica, profundament pacífic i democràtic, que va ser el referèndum del 1 d'octubre. Parlo, en definitiva, com diu Soraya de Burgos, d'un poble que persisteix, tenaçment, infatigablement, a cercar les genuïnes arrels de les paraules mítiques de pau i llibertat. Us convido, doncs, a que la cerquem junts aquests vespres, perquè aquesta conferència no és pas una protesta, sinó que és una proposta. Com hem arribat fins aquí? El país ha canviat molt aquests últims 10 anys. Podríem dir, per fer servir una expressió ben planera, que s'ha girat com un mitjó. Per mi és importantíssim d'entendre que l'independentisme no és tan sols avui el corrent polític central de la societat catalana, sinó que té la majoria social del país al darrere. Les dues darreres eleccions al Parlament han confirmat el mandat democràtic republicà i han donat una majoria absoluta a les forces independentistes. Les enquestes certifiquen aquest punt de la situació i també ens donen algunes altres dades prou suggeridores, que un 80% de la població dona suport a un referèndum d'autodeterminació vinculant, que també un 80% és contrari a la repressió exercida per l'Estat espanyol durant aquests darrers mesos i que, sí, altra vegada, un 80% ja no percep la monarquia com una institució pròpia. Aquests tres grans consensos, referèndum, antirepressió i republicanisme com a forma de govern, són fonamentals. Es tracta d'una evolució irreversible, no en tinc cap dubte, però és que hi ha algú que pugui sorprendre-se'n? Qui pot no voler decidir el seu futur? Qui pot ser al costat d'algú que reprimeix idees pacífiques i mandats democràtics? Qui pot donar suport a una monarquia que empara la violència contra els ciutadans del seu poble? Tot això és fruit del que hem viscut aquests anys. Totes les màscares i els maquillatges de la transició han caigut o s'han desfet galtes avall. No parlo d'una institució concreta, ni d'un partit ni d'un sector de poder. Parlo de tot un sistema que ha viscut i perviscut gràcies a aferrar-se al vell principi lampedusià que diu que ha de semblar que tot canvia perquè no canviï res. El pacte constitucional es va trencar amb la sentència de l'Estatut i la cara més intolerant i menys democràtica de l'Estat ha esclatat ara, quan s'ha posat en dubte un dels pilars fonamentals en què es basa precisament l'estatus quo i les hegemonies de poder a Madrid, com és la unitat indivisible d'Espanya contra la sobirania dels pobles. L'Estat va cometre un greu error amb aquella sentència i ara podria cometre'n un altre, fins i tot més greu encara, amb la sentència del Tribunal Suprem contra el Govern i la Mesa del Parlament de Catalunya.
davant d'un procés independentista radicalment democràtic i pacífic, i ho repetiré avui tantes vegades com calgui, radicalment democràtic i pacífic, la violència d'Estat, de tots els poders de l'Estat, des del 1 d'octubre fins a la desmesura amb què han estat perseguits els polítics catalans que complien el mandat del nostre poble, consellers, parlamentaris, batlles, regidors, als que cal sumar centenars de ciutadans anònims, la violència d'Estat, repeteixo, ha enterrat els drets civils i les llibertats fonamentals. Uns drets i unes llibertats que teòricament la Constitució espanyola ens havia de preservar com a ciutadans d'una democràcia que es volia moderna. Encara més, encara pitjor, ha estat precisament basant-se en aquesta Constitució, tal com Felip VI ens va recordar en el seu discurs del 3 d'octubre, que s'ha justificat allò que és injustificable: presons, exilis, persecució i violència. Avui tothom ha posat ja les cartes damunt la taula, després d'una tardor i un hivern duríssims però reveladors. Ja sabem on està disposat a arribar l'Estat espanyol quan emprenem el camí radicalment pacífic i democràtic de l'autodeterminació. I encara sabem una cosa millor, una cosa que ja pressentia mestre Pompeu Fabra fa més de 85 anys. Només tindrem allò que nosaltres sapiguem guanyar. I tanmateix avui, amb la perspectiva d'un any passat, emergeix el referèndum del 1 d'octubre com un extraordinari esclat d'apoderament ciutadà i de sobirania exercida, que vull reivindicar ara i aquí com un acte, esclar que sí, democràtic i pacífic, un acte polític fundacional i constituent. Doncs bé, a la força i violència policial utilitzada el 1 d'octubre contra un poble que votava, va afegir-s'hi tota la força i violència legals i judicials contra uns representants públics que van mantenir-se fidels al mandat del poble. El Parlament de Catalunya va ser dissolt, el govern destituït, empresonat o obligat a exiliar-se, i milers de catalans, la xifra esgarrifa, milers, han estat investigats, encausats, processats o detinguts, i insisteixo, tan sols per haver col·laborat en una votació democràtica. Avui mateix acabem d'assabentar-nos que la Fiscalia demana 2 anys i mig de presó per a 11 membres del CDR que el 23 de febrer van realitzar una acció pacífica davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. 2 anys i mig. Els drets humans més elementals han estat i estan sent trepitjats, les llibertats d'expressió i pensament criminalitzades. I aquests últims dies encara hem hagut de sentir com som amenaçats amb noves extorsions i aplicacions de l'article 155 o com fins i tot obertament es proclama que segons quines actituds polítiques emprenguem, el resultat final del judici del 1 d'octubre pot ser condicionat. Unes declaracions que fan mal i que no fan sinó confirmar precisament que som davant d'un judici polític, una eina més del que s'ha volgut l'Estat per mirar d'anul·lar una idea, de combatre des de la no política allò que és una qüestió política. Contra aquestes amenaces, contra aquestes pors, diguem prou. El temps de les amenaces i de les pors s'ha acabat a Catalunya. Prou amenaces, prou pors. I aprofito aquesta oportunitat per reiterar allò que ja vaig dir en el meu discurs d'investidura. De totes les decisions polítiques que jo i el meu govern emprenguem, només nosaltres en som i serem responsables. És de tot això que us vull parlar aquest vespre. Vull parlar-vos de la gran causa general contra els drets civils i nacionals que l'Estat espanyol ha instruït i manté, de la sistemàtica suspensió i anul·lació dels drets socials votats pels catalans i impugnats pels tribunals espanyols. Us parlo de mesos de presó, de mesos d'exili, per haver permès que un poble decidís el seu futur. Us parlo de vides robades, d'instants d'amor segrestats, de mirades entre barrots. Us parlo de massa llàgrimes vessades. Us parlo de tantes amenaces eixorques. I us parlo també d'un fet que deixa incrèdul el món sencer. Us parlo de com en ple segle XXI l'Estat espanyol no vol respectar el dret d'autodeterminació dels catalans. Un dret reconegut internacionalment i que també molts juristes espanyols reconeixen. Doncs que Sefarat sàpiga sempre que aquesta és la nostra fortalesa, la democràcia, i que aquests són els nostres baluards, els vots, és a dir, la voluntat lliure de les persones.
perquè la llibertat s'ha de resoldre en llibertat. Per què els fa tanta por les urnes? Potser és perquè, com deia l'expresident Aznar fa pocs dies, el problema de l'independentisme és que si ens posen unes urnes, guanyem? Diu el nostre cronista... Diu el nostre cronista Ramon Muntaner que la mata de jonc té una força que, si tota la mata lligueu ben fort amb una corda i tota la voleu arrencar en sems, us dic que 10 homes, per molt que estirin, no l'arrencaran, encara que alguns més s'hi posessin. I si en traieu la corda, de jonc en jonc l'arrencarà tota un minyó de 8 anys, que ni un jonc hi quedarà. Doncs avui, ara, aquí, la corda que ens lliga i ens fa matar de jonc són la democràcia, la pau i la llibertat. I és aquí, justament aquí, en aquests valors, on hem de fer-nos gegants. Hem arribat més lluny que mai en el camí de la independència, sobretot per 3 raons. Primer, perquè no hem actuat d'una manera reactiva i hem portat la iniciativa. Tot el que ho hem fet a favor de la gent i en contra de ningú. Segon, perquè en els moments crucials hem sabut prioritzar la unitat, que vol dir generositat, per damunt dels interessos particulars o partidistes. I tercer, perquè el projecte de la independència de Catalunya és inclusiu i afavoreix el conjunt de la població. Tothom es beneficiarà de l'existència de la República Catalana, pensi què pensi, vingui d'on vingui, senti el que senti, parli el que parli. La proposta de l'independentisme és una proposta de benestar, de progrés, de cohesió, de creació d'oportunitats, de repartiment de la riquesa. És per tot això que som republicans. Som republicans perquè volem fundar una societat de drets i deures, de llibertat i de justícia, de prosperitat i d'oportunitats. Una societat oberta al món, com sempre ha estat el projecte polític del catalanisme, oberts al món, al cosmopolitisme, que fa anys que ha interioritzat els desafiaments globals del segle XX, com la digitalització de l'administració, el canvi climàtic o la creació d'eines de participació eficients en la gestió del govern. Avui són aquests. Els anys 30 potser n'eren uns altres, però sempre hem buscat aquesta societat oberta al món. I són aquests ideals d'un país millor els que xoquen davant del vell estat espanyol de sempre, incapaç, no pas ja ni d'entendre, sinó tan sols d'escoltar les veus de les nacions que hi habiten. I ara què? Tenim un objectiu clar. Vam votar-lo. Catalunya com a estat independent en forma de república. Tenim un mandat i ara cal superar tots els entrebancs que ens posin per a fer-lo realitat. Aquestes últimes setmanes he anat explicant que cal crear un nou moment, el nostre moment. Ho he arribat a expressar dient que calia crear un nou 1er d'octubre. Evidentment, el referèndum ja s'ha fet, no estem pas encallats en la mateixa pantalla. No parlo de repetir res que ja hagin fet. Proposo que siguem capaços de recuperar la dinàmica d'apoderament popular i democràtic que ens va portar a l'èxit del 1er d'octubre i sumar forces amb tots aquells que el 3 d'octubre van sortir al carrer en defensa dels drets i de les llibertats civils i polítiques i contra la repressió. Tots plegats, els de l'1 d'octubre i els del 3 d'octubre, compartim els mateixos valors republicans. Després d'uns mesos de resistència i de restitució de les nostres institucions, ens toca encarar els mesos vinents, jo diria les setmanes futures, amb la determinació certa i el compromís d'esperança col·lectiu per assolir el nostre objectiu de nació lliure i sobirana. És el poble qui ens ha donat la iniciativa per tirar endavant aquest projecte. Només ens hi devem amb ell. És cert que per tot això demanem diàleg i, sobretot, negociació. Persistirem sempre a oferir la mà oberta a l'Estat espanyol per a trobar bilateralment una solució política al gravíssim conflicte polític entre Espanya i Catalunya. És un conflicte que veu també en la profunda crisi constitucional de l'Estat espanyol, que no es resoldrà fins que no sigui el poble espanyol mateix qui no s'apoderi de la seva sobirania. Com sempre ha fet el poble de Catalunya, tornarem a escoltar tothom, però no renunciarem mai al nostre dret d'autodeterminació. Querría dirigirme a todos aquellos que comparten nuestra lucha por la libertad, pero también a todos aquellos que no la comparten. A todos les decimos que jamás
El pueblo de Cataluña no se apartará de la vía democrática, pacífica y del escrupuloso respeto al derecho de autodeterminación de los pueblos, así como la defensa de los derechos civiles de todos los ciudadanos. Hemos ofrecido siempre, ofrecemos hoy y lo haremos en el futuro una y otra vez, diálogo y negociación, por si se quieren parar los abusos y las arbitrariedades, por si se quiere liberar a los presos políticos y aceptar el retorno de los exiliados, por si se quiere reconocer y hacer efectivo el derecho de autodeterminación del pueblo de Cataluña. Aquí estamos y aquí estaremos siempre. Como dijo el presidente Kennedy, que nunca negociemos por miedo, pero que nunca tengamos miedo a negociar. Esta conferencia es también una propuesta a todos los ciudadanos de España. Piensen como piensen sobre la independencia de Cataluña, pero que frente a la violencia, las amenazas y las injusticias deseen sumarse con nosotros a una marcha por la defensa de los derechos civiles y sociales y del derecho de autodeterminación de los pueblos. A todos los que os solidarizáis con nosotros, que compartís nuestros mismos valores republicanos, nuestro más fraternal abrazo. Os animamos a que en cada ciudad de España también os unáis a esta marcha por nuestros derechos, por vuestros derechos. No queremos vencedores ni vencidos, buscamos, es nuestro deseo, una victoria compartida. Gracias a todos los ciudadanos de España que mostráis vuestro compromiso con una solución política y no represiva para el conflicto entre Cataluña y las instituciones del Estado. Muchísimas gracias. Vosotros sabéis, y nosotros también, que es la hora de dialogar, escuchar y negociar, y también de arriesgarse. És per tot això, amigues i amics, que ens cal fer allò que s'han imposat a si mateixes totes les societats que han lluitat per la seva llibertat, que es basa en l'imperatiu moral i ètic del respecte escrupulós dels drets de les persones i dels pobles. Aquesta proposta que faig avui al poble de Catalunya té una divisa molt senzilla. O llibertat o llibertat. No hi renunciem mai, o llibertat o llibertat. I emparat amb el mandat de l'1 d'octubre i amb les grans lluites per la llibertat que tenim tots a la memòria, com per exemple la de Martin Luther King pels drets civils, proposo una acció que cada català ha de fer seva, si vol acceptar-la. Una marxa pels drets civils, socials i nacionals de Catalunya. Una marxa de ciutadans que prenen la determinació lliure de ser poble constituent. Aquesta marxa és i ha de ser una mobilització àmplia, diversa i sobretot multitudinària, perquè no és la república la que ens portarà els drets civils, socials i nacionals que anhelem, sinó que és la lluita per aquests drets que ens portarà la república. Tinc el convenciment que si el poble de Catalunya ho vol, ho podem aconseguir, que aquest camí el podem fer junts, que tenim l'oportunitat històrica de fer-lo junts. Distanciats o dividits, amb la llavor de la desconfiança, no podrem superar un desafiament com aquest, però si caminem junts, des de l'exili, des de les presons, des del govern al Parlament i els ajuntaments, des de la societat civil, des dels agents socials i econòmics, junts, endavant, sempre endavant, podem aconseguir-ho. Una marxa, doncs, pels drets civils, socials i nacionals que comença demà i que acaba el dia de les sentències contra els presos polítics. Unes sentències que només podem concebre com absolutòries, perquè els delictes dels quals són acusats els nostres companys i companyes són inexistents. No ens resignem, no ens resignarem mai a unes sentències injustes que només portarien més dolor, més conflicte i més repressió. I sobre humiliacions no es construeix mai res. Però per què hauria d'acabar aquí? Perquè en cap democràcia del món no pot ser delicte posar urnes. És tan senzill com això. I perquè aquesta convicció queda reforçada per les resolucions emeses pels tribunals d'Alemanya i Bèlgica i pels tractats internacionals dels drets humans i dels pobles, és inimaginable cap sentència que condemni cap pres polític o exiliat català.
Des d'aquesta perspectiva, personalment, no puc acceptar ni acceptaré cap sentència que no sigui la lliure absolució. Arribat al cas contrari, si fos el cas, que la sentència no fos la lliure absolució dels processats, estudiaré quines decisions cal prendre i em posaré a disposició del poble de Catalunya a través dels seus representants legítims al Parlament. Així mateix, aquesta decisió serà comunicada als representants catalans al Congrés i Senat d'Espanya i als del Parlament Europeu perquè actuïn amb fidelitat al mandat del poble de Catalunya. No tenim alternativa a la nostra consciència personal i col·lectiva, no la tenim, perquè voler ser un ciutadà que participa, voler ser un poble que decideix de manera democràtica i pacífica, no pot ser mai, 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 no pot ser mai cap delicte. Votar no és cap delicte. Una idea democràtica no pot ser amenaçada. No hem de permetre mai que la mentida guanyi, perquè la llibertat no pot ser perseguida. No és en la resignació en què ens afirmem, sinó en la rebel·lia davant les injustícies, va dir Paulo Freire. Doncs cada dia que els nostres presos i exiliats han passat i passen a la presó i a l'exili, assistim a un acte de venjança contra ells i també contra el poble de Catalunya. I és en la denúncia d'aquestes injustícies que us proposo aquesta marxa. No temo aquest compromís que prenc, ni la responsabilitat que comporta. No la temo perquè crec en el dret de tenir drets i, sobretot, en l'obligació de qualsevol governant democràtic de defensar-los. No la temo perquè crec en la llibertat i en l'obligació de defensar-la, i no la temo perquè crec en el nostre país i en l'obligació de defensar-lo també. Però permeteu-me explicar-vos alguna cosa més aquesta tarda. Les oportunitats que tenim a la internacionalització del procés. És innegable que la causa catalana ha avançat a l'esfera internacional mentre aquí patíem la fase més aguda de la repressió. De fet, amb dues coses van lligades, perquè, com comentaré més endavant, al món hi ha una tendència a vincular l'acceptació dels processos d'independència amb el tractament injust dels pobles que els acompleixen. El 1 d'octubre va canviar tot a Catalunya, però també al món. Pensem en com els polítics exiliats han estat rebuts a diversos països d'Europa. Pensem-hi un moment, com a líders democràtics d'un poble. Enlloc, en cap país en el que han anat, en cap país en el que han visitat, han donat conferències, estan treballant, enlloc, han estat tractats com a delinqüents, com han estat tractats a Espanya. Del símptoma als fets, diversos informes d'organitzacions internacionals de drets humans, com Amnistia Internacional o Human Rights Watch, han posat en qüestió la repressió contra el moviment independentista. Però també ho ha fet l'Alt Comissionat de les Nacions Unides per als Drets Humans o el Relator Especial per a la Llibertat d'Expressió, també de l'ONU. El Comitè dels Drets Humans de l'ONU ja ha admès a tràmit les demandes del president Puigdemont i del qui va ser candidat a president, el company, amic Jordi Sánchez, pel fet que els tribunals espanyols van impedir els respectius debats d'investidura. El Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg ja tramita també diverses demandes que ha admès a tràmit per vulneració de drets fonamentals relacionades amb el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. Serà un procés lent, però hi arribaran molts casos, desenes de casos, i no dubto que acabaran tots amb una sentència favorable. Ja hem vist com Bèlgica i Alemanya s'han negat a lliurar els membres del govern perseguits per tal que fossin arbitràriament empresonats a l'estat espanyol sense cap mena de perspectives d'un judici just. El Tribunal Alemany ha reiterat que els fets de que són acusats el president Puigdemont i el seu govern no són delicte a Alemanya, com tampoc no ho són a la resta d'Europa. La justícia europea ha posat en evidència la persecució política al govern de Catalunya, fins al punt que el Tribunal Suprem espanyol s'ha vist forçat a retirar totes les euroordres i deixar els polítics catalans lliures per a viure i circular per tot el món. Per tot el món? Com dirien els gals? Excepte a l'estat espanyol. Així doncs, al meu entendre, no hi ha res més eloqüent al punt al qual hem arribat
que la imatge del govern de Catalunya que va organitzar el referèndum d'autodeterminació repartit entre presons de l'estat espanyol. Els uns i en llibertat a diversos països europeus, tots els altres que varen optar per sortir del país. Tot això ens diu alguna cosa més. Tot això no està passant només pel cas intrínsecament del procés d'independència de Catalunya. Tot això ens està dient que hi ha una lluita per la democràcia que recorre el món. Una democràcia que va associada de manera imprescindible als drets civils i polítics de tots els éssers humans, a la diversitat dels pobles i al seu dret d'existir. És una lluita per la dignitat, contra la violència i contra l'exclusió. Ho veiem, per exemple, al RIF, a pocs quilòmetres de casa nostra, i ho veiem a l'altra banda de la Mediterrània, en la lluita per les llibertats segrestades pel règim d'Erdogan i la persecució del poble kurd. Però també en el si de la Unió Europea, que ha de ser el santuari dels drets humans, on cada vegada hi ha més preocupació ciutadana per les polítiques de governs com l'hongarès o l'italià sobre els refugiats i la immigració, com les del polonès sobre la manca d'independència judicial o com les de l'estat espanyol en la profunda regressió de drets i llibertats. Arreu hi ha una inquietud que connecta en una mateixa causa éssers humans, cultures i pobles ben diversos. L'aspiració del poble català s'inscriu en l'aspiració dels altres pobles del món que volen viure en pau, llibertat i convivència i que han triat, ells han pogut triar, la manera de poder viure en aquestes condicions. Catalunya vol formar part d'aquesta cadena d'esforços, vol sumar el seu esforç a l'afany dels pobles del món que malden per protegir la dignitat de l'ésser humà i la lliure determinació. Per això no volem viure en un sistema que usi la violència i la repressió per impedir una demanda legítima. No volem viure en un sistema que faci de la por i la censura l'hàbit en què els ciutadans desenvolupen els seus projectes de vida. No ho volem. Un sol poble pels drets civils, socials i nacionals. Tota aquesta lluita per la democràcia és un moviment imparable. I per això tots aquests èxits a l'exterior no són ni casualitat ni fruit de l'atzar. Són els resultats d'anys, d'una feina que s'ha fet durant anys al nostre país, d'una societat sòlida i madura que ha bastit consensos molt importants sobre els drets i les llibertats i que no té por del debat ni de la confrontació democràtica i pública. La cohesió social, la convivència, el benestar, la igualtat, la justícia, tot això no es veu perjudicat pel debat democràtic i pacífic sobre l'autodeterminació, la independència, el federalisme o la dissolució autonòmica. En absolut, som un poble d'opció, no som un poble de DNI o de passaport. Aquest debat, fins i tot la pugna política legítima, no fa pas perillar tot això. No ha passat enlloc on s'ha exercit l'autodeterminació. S'ha trencat al Quebec? S'ha trencat a Escòcia? I en els dos casos van perdre després d'un referèndum d'autodeterminació legal i vinculant. Fer aquests debats reforcen i apoderen una societat que no es deixa dirigir des de lluny com si fos insolvent. Avui, més que mai, hem d'aprofitar la vinentesa per a posar de manifest que, malgrat les profecies interessades de la tardor passada que anunciaven un gran desastre econòmic, la nostra societat continua donant mostres de dinamisme i de capacitat de treball i d'emprenedoria. L'economia catalana ha resistit tots aquests mals auguris i mantenim un creixement sostingut, un enfortiment de la indústria i nous rècords absoluts d'exportacions. Tenim unes bases econòmiques sòlides que amb un estat independent es podrien posar al 100% al servei de la reducció de les desigualtats existents i de la garantia de la igualtat d'oportunitats. Sí, Catalunya és un país forjat en els consensos i les lluites pels drets civils, socials i les llibertats polítiques. Això no ho canviarà cap govern espanyol, ni cap aliança del 155. I és en aquest consens, que és el nostre consens de sempre, el que interpel·lem novament. La immersió lingüística, la concertació social, el compromís de la cohesió, el diàleg i la no violència han estat els grans consensos que han fet de Catalunya un sol poble, divers, sí, plural, sí, que parla diferent, també, però cohesionat.
Per això és tan important de convertir les polítiques socials i de progrés que vol impulsar el govern de Catalunya en l'autèntic motor de canvi republicà. I per això és també tan important de recuperar amb urgència les lleis socials progressistes i avançades que foren suspeses pel Tribunal Constitucional a instàncies del govern del Partit Popular. El debat de política general de començaments d'octubre i presentarem, entre d'altres qüestions, l'estat i el pla d'execució de totes les mesures socials suspeses pel Tribunal Constitucional per a fer-ne efectiu el contingut, com la llei de mesures per afrontar l'emergència de l'habitatge i la pobresa energètica, la universalització de l'assistència sanitària, l'Agència Catalana de Protecció Social i tantes i tantes i tantes d'altres. Aquestes i tantes altres que gaudeixen d'un amplíssim consens en el nostre Parlament, fins a 14 lleis suspeses que ens comprometem a fer efectives. El calendari. Crec que tots som conscients del desafiament que tenim al davant com a país, que les properes setmanes aquest desafiament vinent és enorme. Tenim a tocar la Diada Nacional i en aquest nou 11 de setembre ens tornem a jugar bona part de l'èxit que ens proposem. Per això faig una crida a una assistència multitudinària a desbordar la Diagonal de Barcelona per a reivindicar la República Catalana i donar-li tota la força. I a partir del dia 20 de setembre passarem a recordar aquells dies que van fer perillar la nostra normalitat i la nostra decisió, amenaçades per l'Estat arran de la imminent celebració del referèndum d'autodeterminació. Aquells milers de policies que van aparèixer a Catalunya, aquells helicòpters que sobrevolaven les nostres ciutats. El 1 d'octubre d'enguany serà un dia emocionant per a molts. No ha de ser una mirada nostàlgica ni trista, ha de ser una mirada de reivindicació i d'esperança. Tots els que hi van participar ens trobarem, n'estic segur, als nostres col·legis electorals i ens declararem culpables d'haver participat en un acte democràtic, tan culpables com els qui avui són a la presó o a l'exili per haver fet el mateix que nosaltres. I vindrà també el record de l'aturada de país del dia 3, que tant ens va ensenyar i que tant hem de tenir present. I aquella nit que no podrem oblidar mai del discurs de Felip VI. I així anirem revivint un octubre de llums, d'il·lusions i d'esperances. Per això hem de ser capaços de projectar internacionalment tot el que va passar aquell octubre, fer brillar l'esclat de llibertat d'aquell moment i desemmascarar els culpables de la violència i la repressió amb què van intentar pagar-lo. I a final d'any, fruit de la causa general contra l'independentisme, començaran els judicis contra el govern de Catalunya, els dirigents socials, la presidenta del Parlament i les diputades Marta Rovira i Anna Gabriel. Com podrem encarar aquest calendari? Com tindrem la fortalesa i la determinació que ens calen? Us proposo que focalitzem tots els esforços i la immensa energia positiva, democràtica i constructiva cada dia, cada instant, des de demà, fins que s'emetin les sentències, en aquesta marxa, en aquesta lluita sense defallença pels drets civils, socials i nacionals. Una marxa que ha de fer visible una societat que ja no s'aturarà mai, que vol viure en pau i llibertat. Vies d'acció republicana. Tenim tres espais d'actuació centrals que han d'operar de manera escrupolosament coordinada. Jo crec que cap d'ells no es pot avançar als altres. Hem de treballar alhora. Per una banda, un moviment republicà de base que ha demostrat una solidesa i fermesa enormes, fins i tot en els moments més crítics. Aquest moviment democràtic que ha enlluernat mig món amb la seva capacitat de mobilització ha de continuar el camí que havia seguit i que queda també resumit per Lluís Llach en el seu vers d'amor que diu i amb el somriure a la revolta. Però ens cal més i ens cal afegir-hi el màxim de gent. Ens cal començar la primera fase del camí cap a un procés constituent fruit de grans consensos socials. Apel·lo novament a aquell 80%, a aquest 80% de la població catalana que creu en el referèndum com a solució, que rebutja la repressió i refusa la monarquia. I que tingui el punt de partença en la constitució d'un fòrum cívic, social i constituent, amb la missió de promoure el debat constituent a Catalunya i amb l'ambició d'obtenir la màxima participació de la societat.
que cada ciutadà que hi participi se senti ell mateix subjecte polític constituent. Tal com 40 anys enrere va fer el Congrés de Cultura Catalana, traçant les línies mestres de com havia de ser la cultura a casa nostra, de la qual encara avui en som d'autors, el Fòrum Cívic, Social i Constituent, aquesta nova eina que proposem, ha de ser capaç de començar a pensar, debatre i elaborar les primeres bases i els principis generals del model de país de la República que proposem. Per una altra banda, tenim unes institucions, un govern, un parlament, centenars d'ajuntaments, milers de batlles i regidors, diputacions, consells comarcals, el Servei de la Llibertat, que s'han de centrar aquests mesos a desplegar el seu programa de govern, basat en el Pla de Mesures Socials i de Progrés més ambiciós, com he dit abans. Després de 7 mesos de suspensió i de destrossa, i ho sabrem ben aviat, l'abast de la magnitud de la tragèdia del 155, hem recuperat el govern de Catalunya i l'hem posat de nou al servei del benestar dels 7,5 milions de ciutadans i dels seus drets i llibertats democràtiques. Els plans socials i de progrés i les lleis socials suspeses seran la gran prioritat més immediata, perquè no creiem en la separació entre l'eix nacional i l'eix social. Per nosaltres, formen part de la mateixa línia recta cap a la República. Per tant, i perquè no pot ser altrament, posem el govern al servei de la reivindicació d'aquests drets civils, socials i nacionals, que és la sola manera en què pot garantir-se la cohesió i la generació d'igualtat i d'oportunitats per a tothom. I finalment, fora de les fronteres de l'Estat espanyol, tenim un Consell de la República, al capdavant del qual hi haurà el nostre president Puigdemont, que s'ha de posar a caminar una vegada s'ha demostrat, com he dit abans, que els catalans hem d'anar a cercar la justícia fora de casa nostra quan hi ha en joc els nostres drets polítics i civils. Aquí ningú no ha fugit de la justícia. Ben al contrari, l'hem hagut d'anar a cercar fora. Una vegada resolta aquesta situació, el Consell de la República ha de ser l'altaveu més potent de la lluita per la llibertat de Catalunya al món, conjuntament amb la vocació internacional de les nostres institucions i de la nostra societat civil. Mobilització al carrer, institucions al servei de les polítiques socials i de progrés per a la República i màxima projecció internacional són els 3 pilars sobre els quals actuarem els mesos vinents. I encara la nostra força serà la veu dels encausats. Ho deia fa pocs dies l'amic enyorat Jordi Cuixart en una carta amb motiu dels 300 dies del seu empresonament. Deia així, Sant Jordi, aquesta ha de ser la nostra actitud durant el judici oral al qual serem sotmesos. No pas defensar-nos, sinó acusar l'Estat de vulneració flagrant dels nostres drets fonamentals i alhora interpel·lar el conjunt de l'opinió pública davant el retrocés democràtic que vivim. Els presos polítics i exiliats són una palanca democràtica. Cal aconseguir que la comunitat internacional denunciï el nostre empresonament. No cedir a l'intent de silenciar la barbaritat jurídica de la justícia espanyola amb acusacions desproporcionades i sense fonament. Així doncs, si el Consell de la República, les institucions catalanes i la ciutadania, i sumem la veu de la denúncia des de les presons, podem emprendre tots els passos que ha de fer una nació que viu el seu moment fundacional i que està determinada a ser lliure. I mentrestant, una altra vegada, tantes vegades com calgui, insisteixo en el diàleg i la negociació perquè el govern espanyol aprofiti l'oportunitat de convocar de manera acordada un referèndum d'autodeterminació que ens comprometi tots a respectar-ne i aplicar-ne els resultats, com va fer el govern britànic o del Canadà. No proposo res d'extraordinari que no hagin fet els països més avançats del nostre entorn, però no acceptaré menys que això, perquè els catalans tenim els mateixos drets que els escocesos o els quebequesos per poder decidir el nostre futur.
si mirem al cel, des d'aquí és una mica difícil, però quan sortim, és ple de nuvolades negres. Però tenim el deure de crear-ne grans clarianes. Ara bé, se'ns presenta un dubte. La recepta del president Sánchez serà diferent de la del president Rajoy? Ahir escoltàvem una primera proposta del president Sánchez sobre un referèndum d'un estatut d'autonomia. No deixa de ser interessant. El govern espanyol reconeix, doncs, la crisi institucional provocada per la sentència contra l'Estatut. I alhora accepta que la solució que ha de venir per una via, que la solució, perdó, ha de venir per una via política i democràtica. Però, president Sánchez, el debat a la societat catalana no és sobre un estatut d'autonomia. El mandat del 1 d'octubre és vigent i treballem per a fer-lo efectiu. Tan sols un referèndum d'autodeterminació acordat, vinculant i reconegut internacionalment pot renovar aquell mandat. És a dir, un referèndum sense amenaces, sense violències, sense por, sense guerra bruta, sense policies trencant portes de les escoles, sense helicòpters sobrevolant la ciutat. Un referèndum que sigui la culminació d'un debat obert i sincer sobre els beneficis o els perjudicis de la independència, d'acord? Que cadascú defensi allò que cregui que ha de defensar i votem. Per tant, faig una crida solemne al govern de l'Estat a la negociació de bona fe. Asseguem-nos, escoltem-nos, parlem i negociem. Sempre amb la pau i la democràcia com a principis d'actuació, sempre. Tenim l'oportunitat de canviar un camí de repressió que no causarà sinó més dolor a la nostra societat per un camí de diàleg i de negociació. Així ho va proposar el president Puigdemont reiteradament en la legislatura passada, també abans i després del 1 d'octubre. Avui ho torno a fer, ho tornem a fer, i solemnament. Ara bé, és a les mans dels nous governants de l'Estat deixar de cometre els mateixos errors que el govern Rajoy. La causa justa. El poble de Catalunya, mitjançant el Parlament, ha afirmat durant dècades que no renunciava al ple exercici del dret d'autodeterminació. I el referèndum del 1 d'octubre és precisament el moment en què col·lectivament vàrem decidir exercir-lo. Que som una nació, un poble que té aquest dret inherent i que hi ha hagut una majoria democràtica que l'ha exercit, és per nosaltres incontestable. Mireu, hi ha tres fórmules per justificar la independència en el context internacional. Primer, perquè som una nació amb una història i una cultura pròpies i com a tal tenim dret a un estat. Segon, perquè hi ha una majoria que ho vol i ho ha expressat en un procés democràtic. I tercer, perquè vivim sotmesos en un règim de discriminació i vulneració de drets que no ens deixa cap altra sortida. Catalunya té les condicions per a reivindicar totes tres causes, com hem fet durant anys. Tenim, doncs, la causa justa. Aquesta és la fórmula amb més consens internacional i que a la vegada descriu millor la situació que viu Catalunya, no en tingueu cap dubte. Potser l'Estat espanyol va pensar que impedint a la força un referèndum o fent que no fos homologable internacionalment, deslegitimaria la causa de la independència de Catalunya. I en realitat va fer tot el contrari. Va eixamplar el camí cap a la causa justa. Negar els drets democràtics a un poble no pot mai reforçar un estat existent. Ans al contrari, el deixa sense arguments contra la independència, sense arguments per defensar la seva unitat territorial. Cal que ho tinguem ben clar. Des del mes d'octubre passat no han fet res més sinó reforçar la legitimitat de la causa de la independència i de la república. El catalanisme, l'independentisme s'ha fet gran i avui és una referència internacional per a tots aquells pobles que cerquen dignitat i respecte als drets humans. Avui, el projecte d'independència de Catalunya, la república catalana, representa valors de ciutadania, valors europeus i de drets humans. I volem entendre'ns amb el món, que ja ens considera un objecte polític de facto. Ens ho hem guanyat, us ho heu guanyat, els ciutadans de Catalunya. Per tant, i abans d'entrar en el darrer bloc de la conferència, resumeixo les idees clau que volia transmetre-us aquest vespre. Primer, seguim prenent la iniciativa política mitjançant les vies d'acció republicanes. Govern, Parlament i Ajuntaments, exili i Consell de la República i la ciutadania organitzada
i les organitzacions civils i socials. Segon, una marxa pels drets civils, socials i nacionals de Catalunya fins a les sentències. Una mobilització multitudinària, diversa i transversal pels drets i les llibertats. Tercer, república compartida. També amb aquells que no són independentistes, però qui ens uneix els drets humans, la justícia i el dret d'autodeterminació. Quart, defensa política dels presos, perquè la democràcia no és cap delicte. Cinquè, polítiques socials i de prosperitat econòmica i pla d'execució de les lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional. Sisè, constitució del Fòrum Cívic, Social i Constituent. Setè, només podem imaginar unes sentències absolutòries d'uns judicis que no s'haurien hagut de celebrar mai. Si aquest no fos el cas, em posaré a disposició del poble de Catalunya a través dels seus representants legítims al Parlament per a prendre les decisions de país que calgui prendre. I finalment, el vuitè punt, hi sumo una voluntat transversal, l'oferta permanent de diàleg i negociació polítiques amb el govern de l'Estat per fer un referèndum d'autodeterminació acordat, vinculant i reconegut internacionalment amb un respecte escrupolós a la democràcia i les vies pacífiques. La terra es torna cel quan t'alliberes de la teva por. La cosa més important a la vida és no tenir por d'ésser humà, va dir Pau Casals en el seu exili de silenci a Prada de Conflent. No podem ser espectadors de la injustícia. No tinguem por de ser humans. És a dir, no tinguem por de ser lliures. I el darrer dels punts que jo volia compartir amb vosaltres aquesta tarda, com guanyarem? I en aquest punt voldria de manera especial adreçar-me a tots vosaltres per descomptat, però també a tots els ciutadans del nostre país. Ara ja definitivament hem après que la República no es fa des d'un despatx, ni des de molts despatxos. La sobirania és de la gent, no ve de dalt, ve de tots vosaltres, de la gent que s'uneix i lluita pel dret de tenir drets i que se sent poble sobirà i poble constituent. Confieu en la vostra determinació. Ajudeu-vos, coordineu-vos, creieu en vosaltres mateixos. Sigui quina sigui l'organització en què participeu, enfortiu-la i desenvolupeu un pla estratègic. Convertiu l'enorme força del moviment independentista en reflexió sobre el país que volem, en debat constituent, en la planificació acurada de les setmanes que vindran. Reflexioneu intensament sobre el curs de les accions que caldrà prendre. Impliqueu-vos en aquesta marxa pels drets civils, socials i nacionals mitjançant accions continuades. Tingueu sempre present que només tindrem allò que sapiguem guanyar-nos i com més forts sigueu, més opcions de victòria tindrem. Mantingueu-vos sempre en l'estricta disciplina no violenta. Resteu fidels als nostres valors com a poble, la pau, el respecte, la tolerància, els drets de les persones. I rebutgeu les provocacions dels còmplices de la violència. Sigueu capaços de sumar, de generar grans consensos, d'implicar tothom. I per damunt de tot, defenseu aferrissadament, apassionadament, les llibertats democràtiques i els drets civils, socials i nacionals que són vostres. Us animo a esperonar la lliure fidelitat a la vostra consciència d'homes i de dones lliures. Haurem de superar enormes obstacles, però la història és plena de moments en què la gent va unir-se per lluitar, braç a braç, per la llibertat, els drets humans i la justícia. Gent que va perdre la por de tot, llevat d'una cosa, de perdre's el respecte a si mateixa. De fet,
L'única manera d'acceptar que el sacrifici dels nostres amics i companys a la presó i l'exili no seran debades, que tindrà sentit, és que cada un dels dies que ells han passat a la presó i l'exili els convertim en les llavors d'una república de drets i llibertats. I això requereix que ens atrevim a canviar, que decidim de fer allò que és correcte, sempre i a desgrat de qualsevol amenaça, i que ens comprometem a assumir conscientment les decisions necessàries per aprendre un rumb diferent. I si veiem clar que hem de fer aquest tomb, ho hem de fer tots alhora. Us convido, doncs, a fer-ho, a creure que és possible, a actuar, a tenir la disposició d'escoltar, de parlar, d'exigir, de ser part d'aquest gran repte. Us convido a vèncer l'impossible, perquè el bellíssim risc de la llibertat només es guanya fent possible l'impossible. L'historiador Howard Zinn, en un llibret commovedor titulat «Per què tenir esperança en temps difícils?», ens diu: «Tenir esperança en temps difícils no és una estupidesa romàntica. Es basa en el fet que la història humana no es refereix tan sols a la crueltat, sinó també a la compassió, al compromís, al coratge, la bondat. Allò que escollim determinarà les nostres vides. Si només veiem les pitjors coses, això ens destrueix la capacitat de fer res. Si recordem, en canvi, els moments i els llocs on la gent es va comportar magníficament, això ens donarà l'energia per actuar. I si actuem, per petita que sigui la nostra acció, no ens caldrà asseure'ns a esperar que arribi un futur grandiós i utòpic. El futur és una successió infinita de presents i viure ara com pensem que hauríem de viure és en si mateix una victòria meravellosa». I sí, com diu Howard Zinn, mirem enrere. Si mirem els darrers 10 anys passats, si ens aturem un segon a recordar les diades dels 11 de setembre, aquella via catalana, la V-baixa, aquells grans moments d'emoció, de solidaritat i de fraternitat, el 9 de novembre, el 1 d'octubre o el 3 d'octubre, els avenços socials i de progrés que hem endegat i que ens proposem tirar endavant, veurem que hi ha motius clars per a l'esperança en la seva màxima expressió i per a continuar avançant endavant, sempre endavant, cap a la República de Catalunya. Aquests darrers anys hem vist un poble abraçar la causa de la llibertat, amb llum als ulls i força al braç, com li agrada dir a l'amic Jordi Sánchez, convençut ja que la construcció d'un país, del seu país, només es pot fer segant cadenes, amb les armes de la voluntat de ser, la vocació de modernitat i una certa idea civilitzada d'estar al món entès en termes europeus. Senzillament, hem vist un poble normal que vol ser normal. Vam exercir el dret d'autodeterminació. Ens imposarem ara el deure de fer-lo realitat, amb tota l'esperança, amb tot el coratge, però també tranquils i serens, assenyats, perquè sabem que som al costat correcte de la història. En una carta de la presó estant, Nelson Mandela va escriure: «Els honors són per aquells que no abandonen mai la veritat, ni tan sols quan tot sembla fosc i lúgubre, que ho intenten una vegada i una altra, que no es deixen desanimar mai pels insults ni per les humiliacions, ni tan sols per les derrotes». Arrelats en aquesta veritat, emprenguem aquesta marxa. És el nostre moment. Ja hem descobert el significat profund de les paraules mítiques de pau i llibertat. Guanyem la república per a tothom i defensem-la. Pels drets civils, socials i nacionals del nostre país. Per la vida i per Catalunya. Moltes gràcies a tots i molt bona nit. Gràcies.